Bom dia, já sou a Catalina Mascaró e avui tenho que apresentar-vos o tema que é escolhido e porquê. O tema que é escolhido são os jogos populares e tradicionais de las Illes Balears. E porquê é escolhido aquest tema? Les meves darreres pràctiques les vaig realitzar al CEIP Joan Capó, un centre situat a la barriada de Sant Gotleu, a l'extraradi de Palma. Com ja tots sabeu, Sant Gotleu es caracteritza per una alta taxa d'immigració i, per tant, els alumnes que formen part d'aquest centre són prominents de fora, com per exemple Marroc, Àfrica subsahariana, alumnes d'ètnia gitana i així com també alumnes d'Amèrica del Sud i països de l'Est. Les llengües més utilitzades a l'escola són l'anglès, l'àrab i el castellà. I per tant, deixem totalment de banda la llengua catalana. Per això he considerat important fomentar una mica la nostra cultura a un centre d'aquest tipus. Jugant és una manera engrescadora de fomentar la nostra cultura i a la vegada fomentar l'ús de la llengua catalana. Aprofitant que és un centre intercultural, els alumnes que provenen de fora ens ensenyaran algun joc típic del seu país, així com els alumnes d'aquí ensenyaran algun joc típic de les Illes Balears. He pensat que aquests jocs estaran dirigits als més grans de l'escola, sisè de primària, que són els alumnes amb els quals jo vaig estar durant el meu període de pràctiques, cinquè de primària i quart de primària, és a dir, segon cicle. Com es durà a terme aquesta activitat? Aquesta activitat es durà a terme al pati de l'escola. El pati estarà dividit per estacions i cada estació serà un joc. Farem grups heterogenis amb els alumnes de 4, 5 i 6. I cada grup anirà rotant per les diferents estacions que tindrem. Quins són els objectius que es volen aconseguir amb aquesta gincana? El primer objectiu que es vol aconseguir és conèixer els jocs populars i d'altres nacionalitats a través de les activitats proposades. Els alumnes han de saber expressar-se de manera oral per un bon funcionament del joc i coordinació del grup. Es pretén crear un material adient per a la realització dels jocs. Un altre objectiu és que els alumnes coneguin i entenguin les normes del joc per un bon desenvolupament de les jornades. Un objectiu també és millorar les capacitats físiques dels alumnes a través del joc. Un altre objectiu és millorar les capacitats psicomotrius dels infants per mitjà de jocs complexos. A través d'aquest joc es pretén que els alumnes duguin una vida una mica més activa, ja que quan vaig realitzar les pràctiques de Sant Gotleu me'n vaig donar compte que alguns alumnes duen una mica una vida sedentària. I finalment, l'objectiu principal és que els alumnes gaudeixin i passin una bona estoneta amb els seus companys. Quines seran les competències bàsiques que es treballaran amb aquestes jornades? La primera competència és la digital. Els alumnes hauran d'escriure una redacció al bloc de l'escola, perquè així els pares puguin llegir quines han estat les seves sensacions durant els darrers dies a l'escola. Competència matemàtica. La competència matemàtica es treballarà amb les activitats que presentin operacions numèriques. Per exemple, el joc del mocador. No el farem amb la típica manera de 4, 5, sinó que presentarem operacions numèriques i direm 2 més 2. I sabran els nens que és 4, per tant, els 4, els que tinguin el número 4, hauran de venir a cercar el mocador. La competència lingüística, la qual estarà enfocada tant en l'expressió oral com en l'expressió escrita. En l'expressió oral serà quan els companys expliquin a la resta dels alumnes
quines són les normes del joc. És a dir, quan els alumnes de fora ens presentin jocs del seu país i els alumnes d'aquí presentin jocs d'aquí, aquí es treballarà l'expressió oral. I l'expressió escrita es treballarà quan els alumnes preparin la seva redacció per penjar el bloc de l'escola. Pel que fa a la competència social i cultural, durem a terme una bona organització. Des de l'àmbit cultural, jugarem a jocs tradicionals i populars de les Illes Balears, així com també d'altres nacionalitats. Pel que fa a l'àmbit social, fomentarem les relacions socials entre els diferents grups de l'escola, així com també del mateix grup, i les relacions amb els mestres. Per què farem això? Perquè quan jo vaig estar allà, em vaig donar compte que algunes vegades hi havia conflictes dins les aules. Per tant, he considerat important treballar-ho. I per acabar, treballarem la competència d'iniciativa i esperit emprenedor. Per poder dur a terme, haurem d'incentivar els alumnes a resoldre tots aquests problemes que puguin sortir durant les activitats. Com es duran a terme aquestes jornades? El dia de les activitats, els alumnes ja hauran fet els grups anteriorment dins les aules. Seran grups heterogenis. I cada grup estarà amb un responsable. Els jocs que han triat són la petanca. Com funciona el joc de la petanca? Tirarem el bolig i els alumnes hauran d'intentar aproximar-se el més possible a la boleta blanca. Això serà la primera tirada. A la segona tirada intentaran acostar-se a la boleta blanca o desplaçar la bolla dels seus companys. Qui serà el guanyador? El guanyador serà qui més s'aproximi al bolig. Un altre joc tradicional i molt típic de les Illes Balears és el mocador. El responsable de l'estació aguantarà un mocador i els alumnes es xaparan en dos. Una part dels alumnes estaran aquí i els altres a l'altra banda. I com hem esmentat anteriorment, en vez de dir el número 4 directament, farem operacions numèriques. És a dir, 2 més 2, 4, i del 4 s'haurà d'acostar i agafar el mocador. Qui serà l'equip guanyador? L'equip guanyador serà l'equip que hagi aconseguit agafar més ballades al mocador. Una altra estació serà el tir amb fona. Les fones s'hauran duit a terme per als alumnes a la classe d'educació física i educació plàstica. L'estació haurà les fones corresponents i els alumnes aniran tirant a la diana. Una altra estació i un joc molt típic, la carrera de sacs. Els alumnes es ficaran dins un sac i aniran pegant bots fins a arribar a la meta. L'equip guanyador serà qui més vegades hagi aconseguit arribar a la meta més aviat. Una altra estació serà l'estació de comprar peix, la típica cançó que sempre hem cantat a l'escola, però segurament ells no la coneixen. I per tant, en aquesta estació hi haurà la mestra de música que els ensenyarà a cantar aquesta cançó i a jugar en aquest joc. Una altra estació serà l'estació de comprar peix, la típica cançó que sempre hem cantat a l'escola, però segurament ells no la coneixen. I per tant, en aquesta estació hi haurà la mestra de música que els ensenyarà a cantar aquesta cançó i a jugar en aquest joc. Finalment, hi haurà el joc del malabars. Amb les bolles que hauran fet a la classe de plàstica, jugaran en aquesta estació. És a dir, es col·locaran en una línia i cadascú tindrà les seves bolles. I hauran de caminar fins a la meta jugant al malabars. Qui guanyi serà el millor malabarista. I fins aquí ha arribat la meva presentació. Espero que us hagi agradat.
Aquestes jornades vàrem estar parlant amb la tutora de l'escola per poder dur a terme el dia de fi de curs, però no va ser possible per les circumstàncies actuals del Covid. Moltes gràcies.